Ens trobem al carrer Nou de la Rambla, al bell mig del barri del Raval de Barcelona, on hi ha el Palau Güell, edifici dissenyat per l'arquitecte Antoni Gaudí entre el 1886 i el 1890 i que va ser la residència de l'empresari Eusebi Güell i un punt de trobada de les classes benestants d'aquell moment. Gaudí va haver de dissenyar un palau comptant amb un espai i una lluminositat limitats. D'aquestes dificultats, però, en va saber fer virtut. Aquest jove arquitecte de Reus, en les seves construccions, va recuperar els materials tradicionals com ara el ferro forjat i la ceràmica, i també el vidre, i l'art del vitrall. El vitrall és com un quadre, però fet de vidres de colors que varien segons com els hi toca la llum. Al Palau Güell trobem diversos tipus de vitralls. Els podem distingir entre els figuratius, que ens recorden l'estil de l'època medieval, i els abstractes, sense figures, que destaquen per la seva modernitat. Aquest últim és el cas del vitrall de la sala de golfes, l'espai on vivien els majordoms de la família Güell. Fixeu-vos que fins i tot Gaudí va voler innovar en els espais que no eren destinats a la família Güell. Aquests vitralls, que formen un conjunt de 4 peces, tenen la funció d'il·luminar el saló central de la planta noble com si fossin una llanterna. A cada costat de les golfes s'hi troben el mateix conjunt de vitralls. Tots tenen forma d'arc parabòlic, un tipus d'arc molt típic de l'arquitectura de Gaudí i que l'arquitecte va emprar en diversos espais del Palau Güell. Fixeu-vos en aquest dibuix abstracte. Els trossos de vidre ens recorden el trencadís característic de Gaudí. La tècnica consisteix a crear una mena de mosaic amb peces irregulars de ceràmica, en aquest cas de vidre. Contràriament al que se sol pensar, el trencadís no és fruit de l'atzar, és a dir, no està col·locat de manera aleatòria. Tots els vitralls del Palau Güell són originals. Es fa un manteniment d'aquests vitralls per tal que es conservin durant molts anys i les futures generacions els puguin gaudir. D'aquest manteniment se n'ocupa el taller de vitrallers J.M. Bonet. Ja fa molts anys que aquesta família es dedica a construir i restaurar vitralls. Ara que ja coneixeu els vitralls del Palau, li hem demanat a la família Bonet que ens obri les portes del seu taller. Crearan un tros del vitrall com els que trobem a les golfes. Penseu que el seu mètode d'elaboració és artesanal i per tant és exactament el mateix que es va fer servir ara fa més de 100 anys quan es van construir aquests vitralls. El primer pas és que el mestre vitraller comenci a dibuixar el vitrall. El disseny inicial es calca sobre cartolina. Els patrons de cartró serviran de referència per tallar els vidres. Sabeu com es talla el vidre? Amb un diamant. Els trossos de vitrall corresponen a un tipus de vidre que es diu catedral i que es caracteritza pel seu relleu, només per una cara, i perquè produeix un efecte diferent a causa dels canvis de llum o segons el lloc des d'on mirem. El plom es prepara. L'emplomat és el procés d'encaix i unió. Les mans expertes del vitraller componen les peces amb ànimes de plom. Aquesta fase s'acaba quan se solden les unions per cadascuna de les cares. El vitrall es massilla per omplir les juntures i el plom es tanca, així queda impermeabilitzat. Les serradures ajuden a netejar el vitrall. I ja tenim un tros de vitrall com els que va dissenyar Gaudí per les golfes del Palau Güell. Us sembla gaire difícil?